Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana. Doncs arriben les festes de la Mercè 2020 de Barcelona, aquest any una mica diferents. La festa major s'adapta a les precaucions sanitàries i celebrarà activitats de petit format amb aforaments reduïts i com a hora final les 10 de la nit. Un dels llocs que es poden visitar amb reserva prèvia és l'exposició de gegants i bèsties de la Casa de la Caritat, organitzada per la Coordinadora de Geganters de Barcelona. Malauradament, aquest any el pes de la cultura popular ha quedat reduït i moltes activitats com el toc d'inici, les diades castelleres o el correfoc s'han hagut de prohibir. I continuant amb festivitats de Barcelona, aquest any també es commemora el 700 aniversari del Corpus Barceloní. Per festejar-ho com cal, del 10 al 26 de setembre, el Born acollirà un ampli programa amb xerrades, una exposició sobre la història de la festa i una gran mostra de bèsties festives. L'antropòleg i exdirector del Museu Etnològic, Josep Fornés, inaugurarà el cicle de xerrades el 15 de setembre amb la conferència 700 anys que la festa passeja a Barcelona. I una altra festa major important arriba aquest mes de setembre, la Festa de Santa Tecla de Tarragona. Del 15 al 24 de setembre, Santa Tecla oferirà actes adaptats a les circumstàncies sanitàries actuals, com ara el pregó, al qual es podrà accedir amb reserva prèvia, o els balls parlats i la moixiganga, que es podran seguir des de TAC12 TV i xarxes socials. L'organització de la festa demana celebrar Santa Tecla amb responsabilitat i des de casa. I per acabar, bones notícies pel Museu Etnològic del Montseny, la Gavella. El museu ampliarà el seu espai durant el transcurs del 2021 gràcies a un ajut provinent de la FEDER 2014-2020. Les obres consistiran d'una banda en la remodelació de la tercera planta del museu, dedicada a la divulgació de la societat industrial. D'altra banda, el projecte també contempla la rehabilitació de 3 sales de la planta baixa, espais museogràfics sobre la societat medieval i la construcció d'un edifici annex. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el nostre vídeo, et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube. Salut i cultura!